i el senyor Pere Albó substitueix el senyor Jaume Alonso Cuevillas. Té la paraula. Moltes gràcies, presidenta. Bé, com la resta de grups, agrair-los molt sincerament la seva presència avui aquí i les seves reflexions. En fi, el senyor, no sé si diré bé el cognom, Suscitelo, Francesc. Senyor Francesc, un servidor de vostès de Sant Feliu de Guíxols i tercera generació de turistes, de gent que s'ha dedicat al turisme. De fet, el meu avi va veure entrar el primer anglès a la seva taverna i ell explicava amb molta simpatia doncs, bé, en fi, què fa aquest senyor aquí, no? I per tant aquí va començar una altra vida en aquest sentit per a aquestes ciutats. És més, personalment m'agrada molt reivindicar que el turisme, per molt que a vegades queda estigmatitzat, ha tret el país de totes i cadascuna de les successives crisis que hi ha anat tinguent i han anat pagant religiosament els seus impostos per tal de, en el seu moment, tirar endavant reconversions industrials, es deien, i ara canvis de models. Sempre ha estat més o menys el mateix, en qualsevol cas mai s'han produït i continuem dedicant-nos al turisme, el qual només ho deixo assenyalat com a reivindicació de tercera generació de gent que es dedica al turisme, esperant que algun dia això succeeixi, no és que no estiguem en contra, en absolut. Dit això, crec que el fenomen vostès el centren per una part correctament, en tant que són operadors del sector i per tant els ocupa millorar l'oferta que ofereixen, però també me sembla molt encertada la visió que s'ha fet arribar dels comuns. 19 milions de visitants genera uns reptes que, evidentment, com a prestadors de serveis hem de procurar perquè l'experiència dels nostres clients sigui positiva, però també hem de fer les reflexions de l'altra cara de la moneda, per suposat. Són molts visitants, és un sector econòmic que no podem, com he volgut apuntar, despreciar en absolut, i bé, em sembla que vostès han apuntat elements fonamentals per tal de millorar-ho. Un, la coordinació, aquí han insistit moltíssim, i l'especialització, com s'apuntava, coneixement d'idiomes i la desburocratització. M'ha agradat molt i coincideixo, i aquesta és una reflexió que també faig, que el senyor Francesc ha dit textualment que això implicaria una millora del servei de propis i visitants. Em sembla que han sigut les paraules que ha utilitzat i, efectivament, millorar les coses perquè els visitants tinguin una millor experiència, al final també serveix perquè tinguem un millor servei els d'aquí, els de casa. Per tant, en aquest sentit, nosaltres sí que fem nostres les preguntes que els han traslladat i també una mica aquesta reflexió, és a dir, quins organismes existeixen en aquest moment, si existeixen perquè vostès puguin fer arribar les inquietuds, si s'haurien de millorar. Ens sembla que això és fonamental perquè en el benentès que tots volem treballar per millorar, segur que quan es produeixen aquests àmbits d'interlocució sempre acaba sent positiu. I també aquesta reflexió que els hi feien, les tensions que genera una activitat tan potent, indubtablement, com ho podem fer per gestionar-los en el benentès que si no ho fem, no caure en abonar la turismofòbia, que la prèvia volia ser això. Ningú és menys turismofòbic que jo, perquè m'entenguin. Però sí que és veritat que tampoc podem posar el cap sota l'ala. El turisme, aquests 19 milions de visitants generen tota una sèrie d'atenció a les costures. Com el sector també pot ajudar, pot treballar, quins àmbits d'interlocució, de diàleg hem d'establir per tal que anem millorant tant l'experiència dels nostres visitants
com el que ens aporta el turisme per tal de que sigui compartit i hi hagi capil·laritat amb tota la societat. Moltes gràcies, presidenta.